Donant les gràcies pel vostre acompanyament durant aquest temps tan llarg i difícil de passar. Nosaltres heu fet que poguéssim arribar al final de la meta. Gràcies també als magnífics i pacients professors i professores que tenim. Ells i elles ens van ajudar a obrir els ulls i la ment a la comprensió en matèries tan interessants com la psicologia, la religió, el teatre, l'arqueologia i, com no, la música i l'art, dues assignatures fascinants. Una amb els paisatges i els records de velles construccions, l'altra amb la seva música i la bellesa del so que ens fa elevar l'ànim al cel. Així que tots junts ens haveu donat valoració, reconeixement, esperança i molta il·lusió. Això va fer molt per poder-nos sentir millor i superar situacions difícils i complicades que la Covid-19 ens va portar.